Canal Català, les més modernes instal·lacions, una televisió de qualitat. Una nova manera de fer televisió local. Des dels estudis centrals ubicats a Mediapark, Canal Català ofereix a 18 televisions locals històriques de Catalunya una programació diversa, diferent, de qualitat, una programació feta a mida per l'espectador, la teva televisió. La proximitat, la catalanitat, la utilitat, l'entreteniment, l'actualitat, la reflexió, l'anàlisi, la formació en tots els àmbits de la vida. Això és possible gràcies a més de 150 professionals que treballen davant i darrere les càmeres. Professionals del periodisme, de la imatge, del so, del grafisme, de les noves tecnologies. Perquè cada televisió, cada telespectador trobi en la programació de Canal Català allò que busca, el contingut local, la proximitat i el contingut per a tots. Canal Català, la televisió que t'escolta, la televisió que tu veus, la teva. Més de 2 milions de persones ja veuen Canal Català. I tu?